Vull agrair a tots els equips assistencials, a l'hospital i a tots els seus treballadors, a tots els membres de l'equip de Medicina Reproductiva, als pacients i les seves famílies, a tots els companys del meu servei de pediatria, d'hematologia, todo el equipo de enfermería, de residentes, de médicos, de especialistas, a la segunda i tercera planta, i a tot el meu equip d'infermeria que treballen juntament amb mi cada dia, doncs nada, a tothom. Doncs jo vull donar les gràcies a l'Hospital de Sant Pau per la vida i gràcies per donar-me una segona oportunitat. Estem molt contents de tenir la nostra mare aquí. Sou fantàstics, no podríem viure sense vosaltres. Bon Nadal. Vull agrair a les persones de l'Hospital de Sant Pau tot el que hem rebut. També per tots aquests professionals que mai veiem com a administració. Us volem agrair la vostra implicació i atenció diària. Ens agradaria donar les gràcies a l'equip de seguretat de Sant Pau per l'inestimable suport que ens proporcionen en el dia a dia. gràcies a nostres hades de neonatos i pediatria. Ara fa 5 anys van salvar la vida al meu fill de 18 mesos. Sense vosaltres segurament no estaria aquí. Gràcies, gràcies i gràcies. Sou, indubtablement, Orgull Sant Pau. Gràcies, Anna, i totes les famílies per confiar la vida dels vostres fills en nosaltres. Els vostres missatges són la il·lusió que ens fa seguir. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a tots.